aquest concert anual de la nostra coral Gospel al Cor. Un fort aplaudiment. No, moltes gràcies al Vicente, que està allà assegut. No parlem amb el Vicente, que és el mossèn. És el mossèn que ens obre les portes. Llavors, portem 5 anys aquí i estem molt agraïts. Moltes gràcies i ara sí, ens queda només presentar el nostre estimat director, el Joan G. Casanova. Oh!
Thank you.
Lord, I surrender my life.
Oh, my God, my soul, my God,
Take my hand, Christmas Lord,
Thank you.
Thank you.
no es va treballar. No es va treballar treballs. I no va resultar. Va dir, ell és viu. I si ell està viu, aquest aplaudiment és molt